Els col·legis de Cardedeu han obert puntualment a les 9 del matí sense incidents i de seguida ja s'hi han format les primeres cues. Els electors participen d'unes eleccions amb un marcat sentit plebiscitari. Amb molta il·lusió, molta esperança i segur del que fem. Molt de respecte per tothom, però buscant el meu respecte també. Bueno, me he levantado pues con ganas de luchar por mi país, que es España. Independientemente de cada uno tiene su opinión, su forma de pensar. Entonces, espero que bueno, cada uno tira para su lado y salga el objetivo por el cual luchamos. També les persones amb discapacitat han pogut votar. En concret, un dels primers a fer-ho ha estat un home cec que ha arribat al col·legi acompanyat i amb la butlleta ja preparada de casa.